Evidentment, esta ordenança potser no sigui la millor, creiem que tampoc és la pitjor. De moment, nosaltres rebem com a benvingudes les abstencions tant d'Esquerra Unida com de Ciutadans. Dic de moment perquè no sabem el que va votar el Partit Popular, estem en el primer torn. Sí que per a nosaltres, des de Compromís, independentment de que ratifiquem totes les paraules que ha manifestat el portaveu, en aquest cas de serveis municipals, el senyor Lozano, sí que voldríem afegir dos valors que li trobem a aquesta ordenança i que per a nosaltres eren fonamentals. Una ja l'ha manifestat el company d'Esquerra Unida, i és que per a nosaltres era una obsessió que, en aquest cas, la figura de la dona que tinguera una especial protecció dins d'aquelles activitats que puguen rebre subvenció per part de l'Ajuntament, perquè estem gestionant diners que són públics, són de tots, que són de totes, i per tant no enteníem que determinades actuacions que se puguen produir i que tinguin un caliu denigrant de la dona, de la seva fisonomia, del seu ésser, pogueren rebre. Per tant, en aquesta ordenança això no se produirà. I el segon és que s'ha rebut moltes crítiques, i tenim que dir-lo, probablement crítiques prou encertades, amb la mala praxis que moltes administracions públiques fan i que dona peu precisament això a que l'Estat regule aquesta normativa en una llei estatal de subvencions i en una base nacional centrada, en aquest cas en Madrid, que gestiona totes les subvencions, per a evitar la màxima discrecionalitat. Tot i entenent que certa discrecionalitat és necessària. Bé, doncs fins quan és necessària aquesta discrecionalitat, en aquesta ordenança la sometem a la consideració del plenari. És a dir, no és una decisió del senyor alcalde ni de l'equip de govern unilateralment decidir quin conveni singular o específic té que tindre X associació. No, se té que dur així, a debat, per a que totes les forces polítiques representades en aquest plenari puguen dir el que tinguin que dir. I serà el que tinga que eixir, però se somet a informació pública. Per altra banda, entenc la crítica constructiva que manifesta la portaveu de Ciutadans respecte a diversos articles, però pense que és més un tema que s'ha obviat numerar els paràgrafs i quan diguem 3C és realment el tercer paràgraf, A, B, C, el tal. En qualsevol cas, és voluntat de l'equip de govern, i així no manifestarà ara el portaveu, el senyor Lozano, rebre en bons ulls i uns ulls generosos les aportacions que se puguen fer en el període d'al·legacions, perquè aquesta és la voluntat. I el motiu era perquè volíem tancar l'any precisament en tindre una ordenança que per a que del 17 en avant poguera regular les concessions de subvencions per part d'aquest consistori.